la dona directament es divorcia del marit per voluntat pròpia, és a dir, li diu a l'ermità, l'ermitana, mira, no puc més de tu, vista no vulguis, que jo vull viure la meva vida. No? Això va ser realment molt trencador i va suposar uns quants disgustos, com per exemple tenir un pseudònim. Ella té un pseudònim a imatge de les grans escriptores. El placer de l'aventura. És a dir, són dones que intenten sortir, intenten veure món, però clar, ho tenen complicat. A vegades arriben al poble del costat, estiuejar una mica i poc, no? I afegeixen. En totes sus novel·les examina la impotència femenina que subyace la pressió monetària per a casar-se, la injustícia de les lleis hereditàries, això també és important, la ignorància de les mujeres a quienes se niega una educació formal, no? Tornem al tema de l'educació, no? Fins que la dona no aconsegueix tenir una formació, malament, per això és orfa, perquè està en un lloc inhòspit, una mena d'orfelinat sòrdid, no? Doncs ella el que fa és formar-se per poder sortir d'allà amb la màxima formació possible i després acabarà vivint una vida escollint la seva pròpia vida. No? Una autora, doncs, de la impotència femenina, que vol combatre aquesta impotència femenina. No? I té una cosa bona, i és que les seves heroïnes no es torturen ni es suïciden, com a Bovary, com a Anna Karenina, per exemple, o com el personatge de Radcliffe Hall, etc. etc. No? I bé, ens trobem, per exemple, que, no sé, per exemple, Cims borrascosos, no? de les Bronte, no? Doncs són novel·les fosques, perquè el temps era fosc. No? I era tan fosc que una mica més endavant, això estem a la segona meitat del XIX, doncs se'n va, Virginia Woolf, amb tota la seva bona fe, de la biblioteca del Museu Britànic, va buscar la doble B, el calaix de la doble B, de Women, i no trobava pràcticament res, i ho escriu al seu llibre famós, no? Una cambra pròpia, que és el recull de dues conferències que va donar a auditoris femenins, no? Sobre el tema de les dones. No? Llegint aquests dies una edició nova que s'ha fet, que ha fet una companya, l'Olivia de Miguel, dels diaris de la Virginia Woolf, que va sortir el primer volum, doncs llegia aquestes visites de, que va a Londres, va molt sovint a la biblioteca, torna, i diu, aquestes biblioteques, no?, que són un pou de cosa que es posa, de cosa antiga, o sigui que fins i tot la Virginia Woolf a principis del segle era ben conscient de que les dones estaven mal representades i de que el seu paper seria força difícil, que ho tindria molt més difícil com per que, per exemple, els seus col·legues de Bloomsbury masculins o els seus mateixos germans. No? Virginia Woolf, una cambra pròpia, diu en aquests termes, parla en aquests termes d'Austen, perquè si una novel·la com Orgull i Prejudici compta, i Middlemarch, i Villette, i Cims borrascosos compten, encara compta més del que jo podria demostrar-vos durant una hora de conferència el fet que les dones en general, i no tan sols les aristòcrates solitàries, recloses als seus casals, totes voltades d'infolis i aduladors es dediquessin a escriure. És a dir, la gràcia està en què les dones escriuen clarament, no? Escriuen clarament. El meu primer assaig, aquest que us deia, Llegir i escriure en femení, que és del 2013, explicava les dificultats que van tenir les dones per accedir, primer la lectura, després l'escriptura. I deia el pròleg, al llarg dels segles, a les dones lectores ens ha passat una cosa molt similar. Parades en un món patriarcal fins a extrems insospitats, del que tots hauríem d'avergonyar-nos, avergonyar-nos pels segles dels segles, pel que té d'injustificable insult a la meitat de la població, de gravi renovat i perpetuat a força d'abusos de poder i altres dosis de misogínia, les dones ens hem vist obligades a llegir llibres escrits en masculí. No? Jo també parlava d'aquesta formació nostra, les dones, per escriure primer hem hagut de llegir llibres d'homes. Bàsicament, les Bronte, la Jane Austen i companyia es coneixien ben poc. No? Parlem de les dones del segle XIX intentant, entre totes elles, sumar, fer a copi d'una construcció literària que sigui diferent allò amb el que s'han format. No? Les dones es formen clarament, ens hem format a la literatura masculina, jo mateixa m'he format en la literatura masculina i la meva biblioteca hi ha molts més llibres d'homes que llibres de dones, tot i que jo col·lecciono llibres de dones, perquè bàsicament hi ha molt menys llibres de dones publicats. No? Ens trobem que aquesta primera batalla per accedir a escriure és entendre què hem d'escriure. D'alguna manera les dones volem escriure altres coses, coses que no hem pogut llegir. És allò de jo escric els llibres que no trobo a la meva biblioteca.
Doncs les dones fan això, no? Comencen a escriure llibres que no troben a la seva biblioteca, que no tenen el seu abast, no? Els primers personatges femenins, lògicament, a part dels personatges construïts per homes amb una intenció bastant dubtosa d'empoderar les dones, doncs són personatges com els que construeix Carmen Martín Gaite de Trevisillos. Són dones que encara estan dintre i no s'atreveixen a sortir fora. Després Carmen Martín Gaite va publicant els seus llibres i va retratant dones que ja se'n van fora, no? La mateixa protagonista de Trevisillos acaba anant a la ciutat, és a dir, acabant sortint del lloc fosc per anar cap a la llum, no? I si al segle XIX es donen aquests primers casos de despertar de la consciència, doncs el segle XX ja és plenament el segle de les escriptores que no estan disposades a quedar-se a cap racó, no? Què diu Víctor Català, no? I parlem de principis de segle, no? No vull que em segrestin el pensament dintre de fets o fórmules pactades. Vull, com les aus, les ales liberades per volar en tot moment, no? O sigui, Víctor Català és un gran exemple nostre de dona empoderada. Jo no sé si s'ha entès la importància de Víctor Català, no? Perquè realment és mil vegades més renovadora que qualsevol dels seus contemporanis, no? Afortunadament va haver-hi escriptors que la van valorar, però d'altres no. Recordem que Víctor Català va ser la primera dona a entrar a l'Acadèmia de les Bones Lletres l'any 23. Víctor Català sortís aquella foto que està ple de senyors i ella allà al mig, no? Deien que no s'atrevia ni tan sols a parlar a les reunions de l'acadèmia, perquè clar, realment no és que estigués en franca minoria, és que era la dona florir que es diu, no? Víctor Català, bé, l'any passat també va fer mig segle de la seva mort, no? I jo crec que és una escriptora, sobretot, en un món d'homes, no? Claríssimament és una escriptora en un món d'homes i com a tal s'ha d'entendre els seus esforços per fer un monòleg que es deia l'infanticida o per fer aquest gran llibre que és Solitud, on una dona directament es divorcia del marit per voluntat pròpia, és a dir, li diu a l'ermità, l'ermitana, mira, no puc més de tu, vés-te'n on vulguis, que jo vull viure la meva vida, no? Això va ser realment molt trencador i va suposar uns quants disgustos, com per exemple tenir un pseudònim. Ella té un pseudònim a imatge de les grans escriptores amb pseudònim, com per exemple Jo Sant o Joyce Eliot, i el té justament per això, i el té masculí justament per això, per no veure afectada massa la seva vida quotidiana per aquells temes que toca, que són temes que al seu moment no van agradar, no? Tenim el personatge molt interessant de Montserrat Roig, que el vinculo perquè resulta que l'any 72 Joan Fuster fa una història de la literatura catalana. I què passa? Doncs li dedica tan poc espai a Víctor Català que en la seva defensa surt Montserrat Roig i surt també Maria Aurèlia Capmany. No? Ara aquest any serà el centenari del naixement de Maria Aurèlia Capmany, que va néixer l'any 18 i tindrem oportunitat de fer coses sobre ella segurament. Però en canvi ara, d'aquí dos dies, el dijous, dia 21, s'inaugura al Born Centre Cultural una exposició sobre Montserrat Roig i l'any 1977, no? L'any de les eleccions. Ella va ser candidata pel Partit Socialista i és una dona realment que val molt la pena, sobretot per això, perquè va ser una dona que a sobre va defensar les seves antecessores. Ella valorava infinitament a Víctor Català, que també s'ha de dir que Carné deia que Víctor Català era la prosista més gran del segle XX català, o sigui que tampoc era una dona tan ningunejada, no? La Mila de Víctor Català és el començament d'aquests personatges, no? La trobem a principis de segle, es va publicar Solitud per entregues a la revista Joventut 1904-1905 i després ja no paren de venir personatges, no? Hi ha un personatge interessantíssim que és la novel·la de Maria Aurèlia Capmany, Feliçment jo sóc una dona, que recorre la Barcelona del segle XX, és una dona que va creixent d'alguna manera amb el segle. I després tenim els personatges de Montserrat Roig, personatges que viuen a l'Eixample, que viuen la transició, que viuen la liberació sexual, que evolucionen amb els temps, no? Són dones realment com ara Mercè Rodoreda i la seva Colometa, no? Que al final s'empodera perquè ha resistit prou, no? I només faltava que sobre la mateixa, no? Afortunadament s'empodera i surt més o menys airosa, no? Hi ha els personatges del Quadern Daurat de Doris Lessing, per exemple, no? Tenim tantes dones, no? És molt interessant una teoria, i ja entro a la recta final, de Montserrat Roig, que és la mirada bòrnia, no? La mirada bòrnia diu que la literatura feta per les dones, la recull ella, la podem llegir, aquest llibre fantàstic que és Digues que m'estimes, encara que sigui mentida, que no és un llibre de memòria, sinó que és un recull de pròlegs i d'articles seus, doncs resulta que ella explica la mirada bòrnia com aquella manera que tenen les dones d'escriure, mirant cap a fora, mirant el món, però mirant també cap a dintre al mateix temps.
un ull mira cap a dintre, la condició femenina, exploren la condició femenina, i un altre mira cap a fora, no? La relació de les dones amb el món. No? Això és per Montserrat Roig, el que fan les dones quan escriuen. Mentre diu, els homes miren cap a fora perquè maneguen el que hi ha fora, les dones miren cap a dintre i miren una mica cap a fora. No? Diu Montserrat Roig, no? Tenia per aquí el fragment. L'ull que mira cap a fora s'ha escapat del tema, ensopit, redundant, de la dona. L'altre passa comptes. És a dir, un està mirant què passa a la realitat i l'altre què passa dintre de la dona. No? I cada cop, clar, Montserrat Roig la trobem que mor a l'any 91, que mai també, mor en un moment en què podia haver fet moltíssima més feina, però tot i això va publicar 30 llibres, va ser una dona important, va ser una dona plenament empoderada, una escriptora professional, no? Com professional també va ser Jane Austen, no? La primera dona que es posa a escriure pràcticament amb un horari, no? Això ho deia Virginia Woolf, que va ser com la primera dona proletària, que no era aristòcrata, sinó que era pobra i en canvi va dedicar els seus esforços a escriure, no? Doncs trobem una Montserrat Roig que el primer que feia al matí era tancar-se una hora per fer el seu article diari, és a dir, ja és una dona professional de l'escriptura. No? Susan Sontag deia als seus diaris de joventut: nada me impide, salvo la pereza, convertirme en una escritora, en una buena escritora. És a dir, finals del segle XX, la dona amb tota plenitud té tot el dret a ser escriptora i a compartir amb els seus companys homes l'espai literari. No? Aquesta literatura sense dones ja es converteix en una literatura amb dones. No? Vam fer un informe des de l'Observatori Cultural de Gènere, juntament amb la Institució de les Lletres Catalanes i l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, els veïns de l'AEL, que estan aquí al mateix pis, que deia que només les dones guanyaven a Catalunya el 18% dels premis literaris. No? Això vol dir que hi ha un 18% de dones escriptores i la resta són homes? No, hi ha moltíssimes més dones escriptores i publicant, inclús dones amb nom i cognom que la gent coneix, no? Però en canvi se les prestigia menys, no? Està costant que les dones entrin al cànon. Aquesta és una gran realitat, no? El percentatge de dones que estan als estudis literaris o que estan als programes de les universitats o que estan a les històries de la literatura és molt menor de la realitat, no? Quan parlem de les dones actual que ara i avui escriuen.